Hola, hola, hi ha algú per aquí? El primer hola hola de la temporada, eh? I el tercer a Podcast City, a Radio Ciutat. Doncs vinga, parem la taula, muntem les cadires per si miren convidats, olivetes, fuet, escopinyes, unes patatetes xips, poseu-vos un bon vermut que comença el Piscolabis del cultiu. El Piscolabis del cultius, el podcast que et deixarà amb ganes de més. Bueno, molt bé, Maria, que bé ho has fet. Eh? I ja és la quarta vegada que diem aquesta frase, perquè és el quart cop que comencem temporada. Així que benvinguts i benvingudes a la quarta temporada del Piscolabis, el podcast del cultius culturals. Recordem, com sempre, qui som. Som la Rosa, la Maria, la Guiomar, l'Alba... Vale, no, mierda. No passa res. Vale, sí, vale. Gavi... és que el Gavi no havia d'estar aquí i estic llegint la seva part. Llavors... sí, perquè el Gavi no ha hagut de marxar, però no passa res, farem el capítol sense el Gavi. No, exacte, passa no passa res. I, bueno, sense la Rosa tampoc a l'estudi, perquè està a Múnich. Sí, i avui tenia una reunió de feina i no es podrà... la Baviera. Exacte, i no es podrà connectar. I... som membres del bloc del... del bloc cultural Cultius Culturals i enguany portem 11 anys a les esquenes. Bueno, jo no, perquè fa 11 anys en tenia 7, però... Ai, Déu meu! Gràcies per fer-nos sentir. Perdó. Bicentenàries en aquest precís moment. Molt bé, i 30 capítols a la motxilla del Piscolabis. I no hi pot haver nova temporada sense que no hi hagi canvis, evidentment. Com ja sabeu, si vau seguir la festa del desè aniversari del Cultius, vam incorporar l'Alba, a la que ja li haureu escoltat la veu en aquest capítol, que evidentment aportarà aire fresc a la nostra dinàmica i serà sobretot l'encarregada de gestionar xarxes modernes com TikTok i baixarà l'edat de l'equip considerablement, com acaba de dir fa un moment. Perdó, perdó. Quan va fundar el Cultius, ella tenia 7 anys i nosaltres no teníem... bueno, mira, sangre fresca. Sangre fresca. Aire fresco, sangre fresca. I pels que ens veieu en vídeo, podeu observar que estem en un estudi nou, seguim a Radio Ciutat de Tarragona, en uns estudis de luxe que ens podeu veure des del carrer. Si passeu, doncs no ens distregueu massa, si us plau. Carrer Santa Joaquima de Badruna. Molt bé. Ja, si vols que se'm planti aquí públic, ja el que més vols, o sigui... 21, carrer Santa Joaquima de Badruna. Molt 21. Bé. I no res, temporada nova, estudi nou. Què més podem demanar? Per demanar que no quedi. Hi haurà alguns canvis al podcast, sobretot alguna visita a l'exterior. Ja ho anirem veient. Això sí, seguirem amb 2 capítols al mes. I les seccions continuaran sent les mateixes. El Gavino farà la seva secció de museus i jo mateixa, la Maria, continuaré amb les dones que fan coses, tot i que la Gui alguna vegada m'agafarà també la idea per les seves seccions. Exacte. I això... la Rosa té... la sí, Rosa, jo... a això se li sumarà la secció de la Rosa, que enguany la farà fixa i de moment l'anomenarem la Internacional. Amb una cabecera. Amb una cabecera xula. Molt xula, que ja veureu, sí. Amb la que ens parlarà d'activitats culturals i cosetes des de Múnich, Berlín i en general el panorama internacional, perquè ja està molt Wanderlust últimament. I per altra banda, jo mateixa seguiré la meva tònica de parlar una mica del que vulgui. Li podríem dir la Miscellanean Section, més ho veig. Molt bé. I, bueno, ja la meva secció, veure què faig. La veritat és que no... bueno, Miscellània també. Sí, Miscellània. Sí. La Guia i jo fem una mica... fem Miscellània. Sí. Ja està, ja ho tenim. Sí, és una... calés desastre, una mica. Calés desastre, molt bé, que ben dit, que bonic. Calés exacte. Desastre, molt bé. I abans de donar el tret de sortir definitiu a la nova temporada... evidentment, us portem, no el top 5, perquè nosaltres som més guais, sinó el top 10 dels més escoltats de la temporada passada. Vinga, som-hi. En el número 10, històrics. Parlant de recreació històrica amb l'equip de divulgació històrica i visites guiades, ens educació. Amb el número 9, guerra, presentant el projecte de Rotspanier, perdoneu, amb el doctor en història i amic del cultius, el Jaume Camps. El 8è, més escoltat, Paradiso, on parlàvem de videoart i art contemporani. El 7è, de Simonòniques, amb l'Àngela Laguna, de Pérez Andaluza, fent gala del nostre amor pel segle XIX. En el 6, cinema, amb Pere Manel, del podcast Nido de Haters. En el número 5, tardor, escolteu-lo, fa molt per aquests dies, tot i que la tardor sembla que encara no hagi arribat, ja, però estem en tardor. Estamos en ello. Exacte. Entrant als últims, el quart més escoltat de la temporada passada va ser Amor, amb les relacions tòxiques a sèries i cines, amb la Laura Fages. El tercer va ser Cultures, que vam parlar del Toledo medieval amb el Felipe, de Tula i Tula. El segon més escoltat va ser Reinicis, que va ser el primer de l'any passat, i el més escoltat de tots, el number one, l'Antiguitat Clàssica, amb la Txell Blai reflexionant sobre les dones a Tàrraco i a la Roma Antiga. És que aquí a Tàrraco això tira molt, llavors. Ah, exacte. Però, podria ser... Tarragona, Tàrraco... Tàrraco, dones, exacte. Molt bé.
Doncs, bueno... Ara sí, oficialment, benvinguts i benvingudes a la quarta temporada del Pisco l'Avís del Cultius. I, no rec, com molts sabeu, per a moltes persones l'any comença realment al setembre, que és quan comença el curs escolar, no? Sí. De fet, no, els tarragonins i tarragonines comença a l'octubre, que és després de Santa Tecla. Bueno, sí, això és veritat. O sigui, a l'estiu dura fins que no acaba Santa Tecla. I he dedicat no tan sols pels tarragonins i tarragonines, sinó per les persones que són de fora, però intentem també viure molt a tope, com a mi em va passar aquest any, no? Que vaig demanar l'entrada al Braç i em vaig xurrascar amb les espurnes a Blas de la Seu, en un lloc Mariela. On suposadament no arribaven espurnes. No però sí que van aquesta, arribar. Aquesta queixa a la persona que ha marxat. Exacte. Què li direm? Queixa? Ha marxat perquè no li digues això. Jo. Exacte. I estrenem la temporada amb un capítol ple de recomanacions entre nosaltres i algunes col·laboradores. Us donarem una llista de cosetes per fer, llocs on anar, etc. El que hem anomenat objectius culturals. I ara podem posar, si et sembla bé, el clip de... De la Rosa. De la Rosa, sí. Amb la seva nova secció. Amb la seva nova secció, la Internacional. La Internacional. Hola, amics i amigues del Cultius. Comencem nova temporada del podcast. I ho fem amb un episodi de recomanacions culturals. En el meu cas, us vull proposar un repte. Un repte basat en el que es coneix com percepció intermodal. I què és això de la percepció intermodal? Doncs la percepció que involucra més d'un sentit. Per exemple, quan escoltem una cançó i ens recordem d'una olor determinada o d'una imatge determinada. En el meu cas, us proposo la connexió entre el sentit del gust i el sentit de l'oïda. I consistiria en el següent, agafar un vi o diversos vins i escoltar diferents peces de música clàssica, en aquest cas, o d'un altre tipus de música, però jo us proposo compositors clàssics, Brahms, Debussy, Mussorgsky, Camille Saint-Saëns i Silenci. Pot ser que comenceu amb el Silenci, després escolteu a l'inrevés, i a veure si el gust del vi canvia mentre escolteu les diferents peces. Si proveu, escriviu-nos-ho amb els comentaris a les xarxes socials. Ja, yeah, Rosa. Amb els vins. Que ens rebassat al principi, no? Quan deia tot això molt científic, jo pensava, no estic entenent. Escoltar música i beure vi. Bueno, això ho podem fer. És que aquí pot haver més divertit del món que beure vi i escoltar música. És com un plan... No, i a més això que diu, que depèn de la música, pot canviar el gust del vi. Ah, ho provarem, eh? Ho provarem. Sí, sí, o sigui que sí, molt, sí. Molt interessant i... Molt, molt xula la capçalera internacional de la Rosa, sí, que amb moltes ganes de continuar. Exacte. Ara, Iago, el nostre tècnic, a veure si ens pot posar el següent clip, el de l'Aina. Oli, jo sóc l'Aina Gombau i la meva recomanació cultural és que aneu al Museu Casteller de Valls. Va obrir el 8 de setembre, jo encara no he tingut temps d'anar, que hem tingut totes les festes i tot, i hi ha hagut castells a les festes, i encara m'han entrat més ganes d'anar. Es veu que és un recorregut interactiu, que t'expliquen que tens també exposició de diverses camises, que pots sentir-te tu com si formessis part del tronc, en coses així interactives. I pel que m'han dit és molt, molt guai. Jo tinc moltes ganes d'anar, així que us ho recomano. Interessant, també. No sabia de l'existència del Museu Casteller de Valls. Bueno, i molt fans dels castells, molta sí. Gent també sí. Que anirà. Jo tinc entès que hi ha molta cosa audiovisual de moltes pantalles, molts vídeos, molt tipus castells. És molt immersiu, també. Sí, d'aquest estil d'exposició immersiva. I he de dir que, com a persona que visc a Vilafranca del Penedès, a mi em fa molta il·lusió que estigui a Valls, al Museu del Casteller, bé, i no estigui a Vilafranca del Penedès, perquè l'origen dels castells... Molt bé, Maria, molt bé. Valls. Molt bé. Sí, que... Molt bé, ens l'apuntem també a la llisteta d'activitats culturals per fer, i ara podríem escoltar, no?, l'últim clip que tenim, que és el de la Lara. Un propósito. Me dijeron, bueno, propon un festival. Bueno, yo creo que el tema de los festivales está un poquito agotado. Es mi sensación que tengo, los festivales de verano, que la gente ya lo ha tomado como unas vacaciones y que lo disfrutan, que es maravilloso, no voy a negarlo, pero que después acaba el verano y la gente ya no va a conciertos y no va a disfrutar la música. Pues mi recomendación es esa. El circuito de salas, el circuito de, por ejemplo, en Tarragona, la Sala Mojo,
la Sala Cero, por supuesto, mi maravillosa Sala Cero, y la antigua Sala Cau. Bueno, ya no te digo Barcelona, Valencia, Alicante, Madrid, incluso Zaragoza. Bueno, pues yo, por ejemplo, voy a ver a mis al de Bogotá a Madrid, voy a verlos, o a mis amigos de León Benavente, voy a verlos a Barcelona y a Madrid. Entonces, claro, la gente se piensa que acaba el verano y ya no hay conciertos. No, hay el circuito de salas que precisamente las salas se están programando y están negociando, intentando y hacen un esfuerzo enorme por traer grupos para que la gente disfrute la música en directo en otoño e invierno. Entonces, claro, mi recomendación es que busquemos fechas, que tu grupo favorito, pues busquemos, vayamos a la web del grupo y busquemos las salas donde tocan y organicemos. Y yo tenía una amiga que decía mucho, y la tengo todavía, esto de turismo musical, pues aprovecha, vete a Bilbao, vete a Álava, vete a Madrid, vete a Barcelona, aprovecha ese fin de semana, te pegas el fin de semana de turismo y aparte vas después a la sala a promover la música y a apoyar al grupo y a la sala que ha hecho ese esfuerzo por traer a tu grupo. Y aparte otra cosa, que a ver, que la gente, claro, no vive solo de verano, que tenemos que pensar que esta gente, ya no son los músicos, estamos hablando de promotores, estamos hablando de técnicos de sonido, estamos hablando de managers, y bueno, de músicos de alquiler, que también necesitan trabajar todo el año. Con lo cual, pues bueno, pues hagamos este esfuerzo y yo creo que a todos nos gusta disfrutar la música también en una sala en invierno, con el abriguito, tal y cual. Pues de verdad, mi recomendación es que empecemos a buscar conciertos en salas, circuitos en salas, que de verdad es maravilloso. Yo lo he hecho y de verdad es mi absoluta recomendación. Aparte de este grupo, bueno, pues ya todos lo están petando, o los grupos se gusta de antes, o los grupos clásicos. Bueno, pues intentemos que la música no solo sea una flor de verano, bueno, pues en pasarlo bien en verano en la playa, que insisto, es maravilloso. He ido a festivales, yo prácticamente conozco casi todos y de verdad que lo pasa muy bien, pero que después se acaba el verano, pero también hay mucho trabajo detrás para que la gente se siga manteniendo, para que la gente siga componiendo, para que la gente siga trabajando en la música y pueda permitirse 6 meses en crear un disco, pues probablemente tengan que trabajar esos 6 meses en otoño e invierno para que, bueno, pues tener ese dinero ahorrado y para poder trabajar y crear otro disco y para que lo disfrutemos todos. Insisto, no solo en circuitos de festivales, sino también en circuitos de salas y tal. Mi recomendación, de verdad, busquen los grupos favoritos, busquen dónde van. ¿Que tenemos que viajar a Zaragoza? Bueno, tenemos todas las posibilidades de ir a Zaragoza o a Valencia, o a Madrid, Barcelona, tal y cual. Disfruten los circuitos de salas. Mi mayor recomendación es eso, el circuito de salas. I bueno, pues un besito para todos. Bueno, ha dit sobre recomanar el circuit de sales. Aquí ha mencionat la Lara la Sala del Cau a Tarragona i provisionalment Descansi en Pau al Cau, que per lo que jo tinc entès, el 2024 torna... Bueno, el que tinc entès, el que posa la porta del Cau és que ens veiem el 2024, però de moment el Cau per reformes no és una possibilitat. Ah, bueno, però està per reformes. Bueno. No, bueno, ho sabem. Igualment, la Lara sempre ens està, ensenyant coses noves, perquè jo no sabia que això que deia dels festivals, que la gent com que ja ha deixat d'anar o que la gent s'ho està prenent... Jo he entès que o sigui, el concepte de festival és com un mes estiuenc. I llavors després, durant tot l'any, no fan res més. Però hi ha festivals també més invernals, no? Que són potser més els concerts aquests en sales, no? Com ha dit aquella ruta de... Sí, m'agrada molt això que diu de fer turisme i sales, no? Com aquesta també. Doble recomanació. Recomanació d'anar a concerts i recomanació de fer turisme. És com quan per una data d'un concert t'haus obligat a parar-hi a una ciutat. Jo, per exemple, a la primavera que ve m'haveig obligada a passar un cap de setmana a Lisboa,
Sí, vaya, o quina obligació, o quina obligació. No sé, vull aquestes obligacions. No, però no sé, o sigui, sé que ja ho porto. Te sabria dir coses que veure a Porto. Oh, però a Lisboa també hi ha coses. No te sabria, no sé. Pues no te sabria dir. Està molt bé. La Maria, no. Després, la Maria i jo et diem vale. Coses que veure a Lisboa. Jo no he estat a Lisboa, però li puc dir coses claro també que sí. De que vale. Em sonen de clar. Gent que hi ha anat. Però està molt bé aquest plan d'alternar cultura i música, no? Que al final sí, t'agrada sí. Sempre amb aquestes indicacions musicals que ens agraden molt. I bueno, ens faltaria una última recomanació del Gavino que no ha pogut estar avui amb nosaltres, però... Bueno, jo tinc uns objectius culturals per dir. Exacte, vale. Pots dir el teu? Puc dir, bueno, us puc recomanar una de les meves coses preferides i una de les meves activitats preferides, que és anar a cotillar al quiosco. Sempre està molt bé, sempre hi ha llibres. Estem a la tardor, és l'època que si t'apetece fer-te un huesitos d'un dinosaurios, te'l pots començar a fer, segurament està al quiosco, si et vols fer un cotxe està al quiosco i si vols començar a llegir està tot al quiosco. Ara mateix, de coses que hi ha, perquè he anat veient, hi ha llibres de la Agatha Christie, estan traient la col·lecció per tomos, de Julio Verne amb unes portades molt xules. Ah, aquestes del Julio Verne sé quins són. Vale, i uns que són la joia de la corona, sobretot en aquesta taula, crec que són uns de Lorca, que són les obres de Lorca. Unes obres completes de sí, Lorca. Sí, i en la portada són com els dibuixos de Lorca que vam parlar en l'últim capítol d'aquestes il·lustracions. I, bueno, ara, no sé, una mica comentari hater, els pequeños tesoros, que són els petits plaers, però... O sigui, han tret una que són els... Són, crec que es diu Pequeños Tesoros. Que és una col·lecció. Sí, és una col·lecció, però ja existeix una molt semblant d'això. Que són els petits plaets de Viena. Sí. Vale. Que llavors són com copiat. És que les portades són una mica... O sigui, la gràcia dels petits plaers és que són històries curtes. Mm-hmm. Sí. Jo crec que la gràcia també és que no són molt conegudes i els Pequeños Tesoros estan obres de la Virginia Woolf, que és com... Bueno, vale. Bueno, i els, la gràcia dels petits plaers, després, si voleu, us ensenyo en plan dels que tinc jo, que tinc en foto i tal, les portades són així com minimalistes, així d'això, en plan un mateix color i un dibuixet repetit per tota la portada, i són llibres petits, i la gràcia és que són històries petites per lectors sense temps. Ah, i en plan, la gràcia són els petits plaers, jo n'he llegit ho han dit Pequeños Tesoros, n'han estat una mica, i les portades són mica. Així, en plan també monocromàtiques i tal, i... Bueno, no sé, sap greu. Hi ha un conflicte. Sap greu. A Twitter, literatura català, està una mica amb això i tal. I a tema. Pues està molt bé, perquè això que dius, Alba, jo crec que s'ha de reivindicar molt la lectura amb llibre. I el quiosco, que a Tarragona estan desapareixent. O sigui, exacte. Jo he de pujar fins a la Rambla. Clar, és el quiosco més proper. Sí, sí, sí. Perquè es van perdent, sí, tots aquests quioscos. Bueno, i no només llibres, sinó també revistes, no? Sí. Que hi ha revistes, bueno, diaris, ja la gent no en compra en general, però sempre trobes les típiques revistes, coses d'aquestes. Jo a vegades fullejo les revistes d'art, etc. Molt bé. Doncs pues primera recomanació dels que estem a l'estudi, sí. No? Exacte, ja que el Gavino no està, que ens ha promès que ens faria un vídeo per exacte. Penjar les xarxes amb la seva recomanació, o sigui que estigueu una mica atents. Exacte. I jo també us porto una recomanació, sí? Bueno, realment, o sigui, és una recomanació, és una visita cultural a un espai que jo tinc pendent, que encara no he visitat, perquè el vaig descobrir fa poquet, a mi m'agrada molt, ja ho sabeu, el programa del Foraster de TV3, i fa poquet va visitar Camprodon, crec que va ser el primer d'aquesta temporada, i vaig descobrir precisament que hi ha a Camprodon tenen una exposició permanent que s'anomena La Retirada, que està a l'Espai Cultural de Cal Marquès, i que és un espai que reivindica, en aquest cas, la memòria històrica. ¿Vale? Bueno, quan ja la Guerra Civil estava pràcticament acabada, ja sabem que hi va haver un gran exili republicà cap a França, que van passar en condicions inhumanes per camins, caminets, espais en els quals avui en dia ens semblaria impossible que hi pogués passar la gent, no hi van passar, i van fer centenes de quilòmetres fins a arribar a territori francès. L'objectiu d'aquesta exposició permanent, que es diu La Retirada, és un homenatge una mica a totes aquestes persones que van viure i patir aquest exili, no? Els efectes d'aquesta retirada massiva, no? I fer un repàs d'aquests moments, no? En els quals ells van partir des de moltes vegades Tarragona, Barcelona, des de més al sud, no? També València, també venien alguns del centre
de l'Estat, no? I anaven com per creuar els Pirineus. Es calcula aproximadament, perquè ens fem una idea, no?, que entre el gener i el febrer del 39, unes 500.000 persones, sí, que es diu aviat, van a travessar els Pirineus per a l'Empordà i la Cerdanya i el Ripollès, en busca, evidentment, d'un refugi, i d'aquestes, unes 100.000, precisament, ho van fer pel que es coneix els colls de la vall de Camprodon. Vale? Llavors, es veuen moltes fotografies en aquesta expo que són molt interessants perquè les va fer el farmacèutic del poble en aquell moment, que es deia del poble de Prats de Molló, Andrea Lys, sí? Que va fotografiar molt aquest recorregut que feien aquestes famílies, no? A vegades no eren famílies, eren persones soles, no? En aquest èxode que anava cap a França, no? I a part de veure aquestes fotografies, hi ha una cosa molt interessant, i és que quan la gent va agafar els camins de retirada, no?, per marxar, anaven molt carregats. Però va arribar un punt, quan s'arribaven en aquestes zones més complicades dels Pirineus, que abandonaven moltes pertinences perquè era impossible viatjar. Clar, amb quatre maletes, mantes, etc. Llavors, l'avi d'una de les persones que gestiona aquest espai se'n va encarregar durant molt de temps de fer recollida massiva de tot el que es anava trobant per aquest camí, no?, la vall de Camprodon, que havien deixat aquestes persones. Llavors, l'expo està molt per temàtica, en plan, doncs aquí hi ha un recull de restes de com hi ha unes de menjar, forquilles, plats, etc. No? Aquí tenim un espai on ens trobem restes de vehicles, sí? Perquè hi havia gent que anava amb vehicles, però arribat un punt els van abandonar, no? En aquest altre espai tenim restes de roba, aquest és un espai molt petit perquè la roba es malmet molt més ràpidament. Un altre espai on hi ha armes, no? Per exemple, molts soldats republicans que ja al final deserten, se'n van perquè ja veuen el que passarà, llencen moltes armes i llavors també està fet aquest recull, no? És una mica temàtic i em va semblar com molt xulo perquè està relativament a prop, no? Jo ara, per exemple, que estic a Vilafranca, em queda una miqueta més a prop que aquí a Tarragona, però em sembla com molt guai pensar que algú va tenir la iniciativa de recollir totes aquestes coses que al final no és res més que una memòria molt viva, no? Del que va ser aquest exili de moltíssima gent, no? I és una exposició permanent, està, com ja us he comentat, a l'Espai Cultural de Cal Marquès i es diu La Retirada. I és una alterna, una miqueta fotografia i, per altra banda, una gran quantitat d'objectes. Pues molt interessant, a més, tot això dels objectes, de les persones, fa que t'apropis més a la banda més humana. Això, per exemple, a Berlín, no recordo si és el museu jueu o una cosa d'aquestes. Sí, els anells. O els anells, o fins i tot les sabates, les cartes, maletes, sí. Fan aquestes coses. Sí, com per apropar-te, no? Eren persones, no són números. A mi m'agraden molt els museus que tiren més per la vessant de coses quotidianes que amb la... Bueno, és que al final és el que et pot fer com empatitzar, no? O apropar molt. Hi ha una secció, per exemple, que són nines, no? De doncs, nenes petites o nens petits, no? Que portaven nines de drap i això, que van deixar, no? O van perdre, o no? Sí, llavors, sí, doncs, també veus una mica com la cruesa, no? D'aquelles persones, en aquest cas, clar, que són nens, no? Petits i que igual portaven caminant des de València. Bueno, és que la majoria anaven a peu, llavors devia ser molt dur i al final et desfeies de tot el que et pesava, no? Necessitaves, però ja no podies sostenir més. Llavors em va semblar molt interessant i, de veritat, us recomano que hi aneu perquè és un espai molt xulo pel que vaig poder veure el capítol i em va agradar descobrir espais així que reivindiquen la memòria històrica del nostre país, que és molt necessari. Molt bé. I ara, fins aquí? No, la meva, falta la meva. Ai, perdó. Ai, perdó, la tia, perdó. Que falta la meva. La meva proposta cultural, que l'Alba volia obviar, no sé per què. És que, aviam... No t'ho perdonarà, això. Home, és que us munteu o organitzeu o us busqueu un raconet de lectura. Mira, estan les dues una mica... Clar, com parlàvem d'algú semblant, per això m'ho volia eliminar, la tia, I us animo a que torneu a llegir. És a dir, pot ser un bar a prop de la feina, o muntar-se a casa en un espai en plan Pinterest amb una butaqueta o una copeta de vi davant de la llar de foc o senzillament anar al parc o a la platja. Podeu llegir, escoltar música, escoltar un podcast, fer un sudoku, el que vulgueu, però del que es tracta és de tenir un petit espai privat per estar tranquils i reconnectar. I aquesta és la meva proposta, tornar a llegir o crear-te un petit espai per reconnectar. Doncs jo, relacionat amb això que dius, aquest estiu,
quan he anat a la platja, que tampoc hi he anat moltíssim, ja he pres la infraestructura, en plan, doncs, una tovallola gran, un parasol ben gran, i moltes vegades abans escoltava música i aquest any m'emportava llibres. I, per exemple, portar llibres a la platja és molt guai. Un planazo. Sí, sí, però no ho he fet mai perquè era com... Hi ha molta gent, em distrec, no? I llavors em ficava musiqueta i tal. Clar. Però he de dir que vaig optar per emportar-me llibres i la veritat és que el resultat va ser molt guai. A més, vas llegint, no? Se't passa com el temps i és com... Com van anar acabat els llibres? Bé, vaig acabar... Sí, vaig acabar... O sigui, no, em vaig acabar un, que és el de La llei de l'hivern, de Gemma Ventura, que és molt xulo, és una escriptora al Vendrell. I que us el recomano, que és molt xulo. Ella et preguntava com han acabat, sí. Si han acabat mullats. Sí. Ah, a l'estat que... dels llibres, la per, sorra... Perquè jo, per exemple, amb els llibres, el que feia és que jo m'anava dins l'aigua, me sentava... Ah, no, i, jo no. I llegia, però intentava llegir així. Ai, no. Cap amunt. No, el que passa és que, bueno... No. Molts no sobrevivien, la veritat. Me quedo a la sorra... Sí, jo igual. I ja... Jo igual. Bé, han acabat bé, perquè vaig... descobrir a casa que tenia com una espècie de... Sabeu els coixinets aquests que de, com de flotador que infles pel coll? Sí. Vale, doncs, també funcionava com a, per posar el llibre a dins. Llavors el guardava. Tenia com un... Ah. Era coixí, però a la vegada, si no estava inflat, era com una espècie com de carpeteta. Llavors me l'emportava aquí, la carpeteta, molt bé, i llavors no se'm tacava. No, a més emplien de sorra per als marges. És el que té de... No, o el gran fallo d'endur-te un Kindle... I, o un e-book, i llavors la sorra entra... Ah, no, que se recalenten. Clar, bueno, a part de que se recalenta, la sorra entra, bueno, un poco drama tot això. S'ha d'anar amb el paper i... Exacte, i que si es pot mullar, cura. Es mulla i ja està, ho passarà. Exacte. Doncs... No res, jo penso aquí, que ja no? Estem, no? El capítol d'avui. Sí. Hem de dir que el títol, recomanem-nos, és perquè recomanem activitats culturals, però també perquè volem que ens recomaneu vosaltres a nosaltres. Ens escriviu, ens envieu cosetes que creieu que són interessants o que es puguin fer en aquesta temporada, ara que comença el curs. Entre tots, recomanem-nos. Exacte. Nosaltres som l'Alba, la Rosa, el Gavino, la Guiomar i jo mateixa, la Maria. Som l'equip del Cultius Culturals. Ens podeu seguir a les nostres xarxes i al web de cultiusculturals.cat. Moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona per cedir-nos un cop més l'espai. Ens podeu escoltar cada 15 dies i moltes gràcies al nostre nou tècnic, el Iago, per estar-se aquí els milions d'hores, 30 minuts que han estat de parlar. Exacte. De recomanacions. Tens alguna recomanació? Vols fer alguna recomanació, Iago? Cultural? Musical? Ai, pobret, és que sembla que l'estem apuntant clar, això amb una pistola. Hauríem d'haver comentat abans, bueno, potser. Ell ho pensa i, sí, i el proper dia us ho diem. Exacte, el proper dia que ens ho diguis. I aquí ja sí que podem dir, doncs, fins la propera. Fins la propera. Adéu. Adéu.